Acabem de registrar ja la convocatòria de vaga pel 29 de setembre, on esperem que el país es pugui paralitzar. Es pugui paralitzar perquè entenem que és necessari donar una resposta clara, massiva, contundent al conjunt d'agressions que estem rebent els treballadors i les treballadores, però també el conjunt de la ciutadania. Una reforma laboral que en definitiva no ajudarà a crear ocupació, però malauradament pot ajudar a destruir ocupació i a més situa els treballadors en una feble condició en la seva empresa, amb moltes incerteses, amb moltes inseguretats, amb molta precarietat, una reforma laboral que cal contestar clarament amb aquesta vaga general, però també un conjunt de retalls de la despesa pública, de la despesa social, que farà que en aquest país comencem a perdre cohesió social i un perill greu de reforma de les pensions que ens les volen retallar, volen allargar l'edat de jubilació, volen en definitiva que siguem els treballadors i les treballadores qui paguem els costos d'una crisi que no hem provocat. Després del 29, aquest decret, la llei que aprovarà el Congrés dels Diputats es derogarà, perquè l'aturada del dia 29 serà massiva, serà immensa. Aquest país dirà prou a tantes mentides que s'estan dient en relació als objectius de la reforma laboral, a tanta incertesa que genera. Aquesta reforma no té sentit, no serveix per cap dels objectius que s'havien plantejat, no genera ocupació, el reconeixen els propis autors de la reforma, no genera estabilitat. El propi ministre de Treball fa 4 dies ja reconeixia que no genera estabilitat a l'ocupació, per tant continuarem amb un mercat de treball dual. És una reforma que no serveix per canviar el model productiu, per això la hem d'aturar. Jo crec que a partir del dia d'avui fins al dia 29 tenim una gran tasca de pedagogia, d'explicació, de fer el que no s'ha fet fins ara per aconseguir que el país s'aturi i el que és més important, que després del dia 29 les coses canviïn i que puguem iniciar un procés nou de generació d'ocupació, d'estabilitat a l'ocupació, de canvi de model productiu i que es pugui situar en un país que avança i no un país que va cap enrere.